Frederic Estrany. La cançó que interpretarem a continuació és una cançó molt especial per mi. Vaig començar a cantar a una coral a Llançà, que és d'un poble d'aquí al costat, preciós, que es diu Llançà. Esteu convidats a venir quan vulgueu. I si us veig a l'estiu, us haig de convidar un gelat, és la norma. Llavors, vaig començar a cantar en aquesta coral del poble quan tenia 12 anys. I una coral, majoritàriament, de gent jubilada. I em vaig fer molt amic del meu veí, que era un home que em venia a buscar a casa i em portava a la coral. Venia a buscar a casa i em portava a la coral. Durant 5 anys, 2 cops per setmana. Vam compartir moltíssimes estones junts. Aquest home era un gran fan de les sardanes i sempre en el cotxe em posava sardanes. I com sempre dic, anava a 10 per hora. Són moltes sardanes. Abans de morir, aquest home em va demanar un últim favor. Diu: Frederic, jo no et demano res, únicament que algun dia composis una sardana. I aquesta sardana la vaig composar. És una havanera barrejada amb una sardana gravada al poble de Llançà, on també hi va participar la coral del meu poble, la coral Per Andreu. Així que per vosaltres, Sardana Pamperto. Moltes gràcies. Ritme de l'havanera, el timó del meu veler, navegant entre sirenes i cantant els 4 vents, deixant a les amarres i tothom al ser del rem, semblant l'himne dels pirates forjats pel mateix cel. I seguim en mar obert per perseguir la llibertat. Tant si ens porta per aquí com si ens envolta tots per allà. No deixem mai de buscar la força que ens farà trobar la felicitat. Agafem-nos de les mans i fem un gest per la igualtat. Sentiment de germanor que es noti que som catalans. Abracem la llum que ens guia, que és la que ens farà ballar la sardana. I fem un gest per la igualtat. Sentiment de germanor que es noti que som catalans. Abracem la llum que ens guia, que és la que ens farà ballar la sardana.
el que no sap ballar i segueixo sense saber ballar. Per això tenim uns nens magnífics que ens ballaran. L'escola Aprenem de Figueres. Molt bé, aquesta cançó parla sobre una cosa molt bonica, que és l'amor, enfocat des d'una perspectiva diferent. Un dia, estant a casa, li vaig dir a la meva mare, li dic cada dia, però un dia vaig ser conscient. És com allò que Newton, no? Que li cau la poma i han caigut 1000 pomes, però diu, aquesta poma ha caigut i m'ha fet pensar. Doncs això em va fer pensar. Li vaig dir a la mama, mama, t'estimo. I ella em va respondre, i jo t'estimo més. Tinc més d'una mama, ara. Molt bé, doncs, quan li vaig dir que l'estimava i em va dir que m'estima més, jo dic, a veure, tu de què vas? Jo t'estimo més. I ella diu, no, jo t'estimo més. I quasi ens enfadem, Dic, mama, avui et quedes sense petons. Però em va dir una cosa. Diu, jo t'estimo més perquè vaig començar abans i amb més intensitat. I aquí ja vaig dir, vale, tens raó, guanyes. I se'm va ocórrer la idea de fer alguna cosa amb això. La cançó parla sobre que sóc un científic que estic a la pissarra escrivint fórmules de l'amor i no trobo com demostrar-li que l'estimo més. Llavors me'n vaig a una botiga i en aquesta botiga trobo un estimòmetre, que és una màquina que mesura quan estimes, que pensant-ho després de llançar la cançó dic, uah, si existís seria una màquina molt tòxica, trencaríem moltes relacions. Jo t'estimo més i tu m'estimes menys. Però bueno, bé, amb això el que vam fer va ser que mainada de 9-10 anys d'escoles d'arreu de Catalunya van fabricar el seu propi estimòmetre i amb això nosaltres els vam requisar i amb aquests estimòmetres els vam vendre tot per contribuir a la marató. Llavors, tots aquests diners van anar cap a la marató i va ser una causa molt bonica. I amb això, per vosaltres, Jordi, pregunta del millor. Tu dius que estimes o que estimes més? Jo estimo molt, no sé si més o poc, però estimo molt. A tothom. Això està molt bé. En Jordi és un home molt alt, que imposa molt, però té un amor molt més alt que ell, que arriba fins al cel. Llavors... I també molt de sentit de l'humor. Molt bé, estimòmetre. I vull saber quina és la veritat. Ja fa temps, amor, que em tens completament enamorat. Per això et vull demostrar que sóc jo qui perdo el cap per tu i vaig en busca d'una paret que em pugui demostrar. Ho faig de vegades, així ningú veu. I vaig ben encaputxat de cap a peus i entro a la botiga i la dona em mira, riu i diu, noi, jo sé exactament què vols. He comprat un estimòmetre i faré que ho perdi de l'humor, que jo t'estim. Que quedi clar que tot això és de veritat. Ho sento molt, però tu no hi tens per res a fer, perquè jo t'estimo més. Digue-li a l'avi que no s'adormi, que és igual que després ja no se'n recordi. Treu-li a la mama que sempre guanya, no s'hi val, ja li val jugar amb avantatge. Comparteixo amb tots els teus amics, que xulo, raro i divertit, sempre vol amagar-se sota el llit. És ben eixurit, ho faig d'amagades, així ningú ho veu. I vaig ben encaputxat de cap a peus i entro a la botiga.
gràcies. Ara bé, la cançó que us porto a continuació, veureu. La mainada, si se preguntes, mainada, les sardanes són divertides? Què responeu? No gaire, no. Molt bé, s'ha pres la resposta. I dic, d'acord, de quina forma podem fer que una sardana sigui divertida? Llavors, em vaig plantejar aquest repte. Aquesta cançó és una barreja entre un tema propi i la Santa Espina, una sardana preciosa. Do, re, mi, fa, sol? No. Bueno, feta de la meva manera, vale? Així que per vosaltres us porto Sense espines, una cançó que també sortirà d'aquí un temps. Per vosaltres. Merci. Com la rosa pansida que ha quedat sense espines, com la flor de cristall que ha trencat el mirall, com un pom de clavells atrapats amb el temps, com la màgia que sento que perdura eternament, com la flor de corall enfonsada en el mar, com la ràbia que sento d'un país desolat, que no estem derrotats, tornarem a ser grans, omplirem els carrers amb tot l'amor dels catalans. Meu papa sol primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra entera i canta que cantaràs. M'agradaria convidar-te, amor, a ballar aquesta sardana amb passió. Una mica de soltura, senyor, que es viu molt millor. M'agradaria estar amb tu cada dia, fer-te companyia, omplir-te d'alegria, conquistar-te amb mil petons, amor. Meu papa sol primavera i tot cantava el seu pas. Serem gent catalana, cancions molt com si no es vol. Molt bé, d'acord, d'acord. Hola, com et dius? Elisabet, Per què menteixes? És broma, sí que es diu Elisabet. I com que no té vergonya, gens ni mica, bonica, quina farem ara que aneu tan vestits i tan guapos? Bueno, esteu... sí, no? Sí, us sembla bé, no? Vale. Molt bé, quina farem? no sé, la sardana per Berto. Ho has de dir convençuda. La sardana per Berto. De qui? D'en Berto. Alberto! Per Alberto! Molt bé. Som-hi! Ah.
Espero que el concert us hagi agradat moltíssim. Ens hem passat molt bé. Bueno, jo ho he passat superbé. Moltíssimes gràcies, és un autèntic honor i llàstima que aquest bombó, bueno, aquesta caixa de bombons, perquè jo me'ls menjo tots, s'hagi acabat tan ràpid. Espero que ens tornem a veure ben aviat i una superforta abraçada. Encantat. Merci. El timó del meu veler, navegant entre sirenes i cantant els quatre vents, deixant les amarres i tothom essent rems amb l'ànima dels pirates forjats pel mateix cel. I seguim amb mar obert per perseguir la llibertat. Tant si ens porta per aquí com si ens envolta tots per allà. No deixem mai de buscar la força que ens farà trobar la felicitat. Agafem-nos de les mans i fem un gest per la igualtat. Sentiment de germanor que es noti que som catalans. Abracem la llum que ens guia, que és la que ens farà ballar. Reina de la serena. Agafem-nos de les mans i fem un gest per la igualtat. Sentiment de germanor que es noti que som catalans. Abracem la llum que ens guia, que és la que ens farà ballar. De la serena.